Català 2022 a Can Bets, aquí a les instal·lacions del DIR de Sant Cugat, i durant el dia d'avui, dissabte, estan fent les finals de categoria menor, des dels benjamins que hem tingut a primera hora fins a última hora que tenim els júniors, i la veritat és que gaudim d'aquest torneig d'aquesta temporada i finalment doncs, veure els millors jugadors que durant tot l'any s'han merescut participar d'aquest màster, i realment estan veient partits molt bons, a molt bon nivell. De fet, veiem els nens que durant tot l'any han demostrat aquest nivell, doncs els tenim aquí. I res més, agrair al públic que està venint aquests dies, a tots els tècnics i com sempre a totes les escoles que fan aquesta gran tasca, i des de la Federació Catalana de Pàdel els agraïm tot aquest esforç i aquest gran treball que estem veient dia a dia en aquest darrer torneig, com hem dit, el màster final Ja Can Bets 2022.